Bon dia, ens trobem ací en companyia de Ferran Albors, trobant les plantes de la Serra de Mariola i va fent una petita ruta per conèixer les plantes que Ferran es parlarà d'elles. Per fer la sang més fluida, que no falla la sang grossa. Que Montillo dia que era el cintrón del siglo XXI, perquè feia la sang, la feia més fluida i la circulació de la sang va millor. Este matí m'acaba de fer jo un gotet de coronela i ñesto, que ara el veurem allà, el ñesto, que és per baixar la tensió també, que és diferent, té la fulleta verda per davant i més clareta per darrere, i no punxa. Sin embargo, la coscolla de la carrasca és la que és paregut, sí que punxa. Més clareta la coronela que han fet ahí baix, és la que m'ha pres jo per la tensió i per la circulació. És una... Això que hacen més per Colònia que per Joan, que no sé si en veurem alguna, que també fregideta en oli, sense que es creme, així oliet, tots passar a les parts baixes, a les fissures anals, no sé tots. A mi m'agrada dir que això és repedegat de sempre, de tota la vida. Ara mirarem a veure allà dalt, si fem 4 remedes, si no, ahir després en baixar n'hi haurà. Continuem l'excursió amb els companys per la Serra de Mariola per descobrir les riqueses de la nostra terra. És rotllo. Però encara no. Pèl i la part. Això és el carxofet de Sant Joan. Ahí tens un bon timonet. Bon dia. Bon dia. Estem a esperar a Ferran, que acaba de refrescar-se a la font per a almorzar així en el racó de Llobet. Bona pujaeta, Bé, no? De categoria. Bueno, Ferran, pues abans mos has ensenyat una foto, que feia ja també uns anys, no? Que vas començar en esta afició, que començaves de xicotet, no? No sé si ens pots contar si els recorreguts també que fas són els mateixos, com va començar l'afició... Bueno, en realitat, de l'any 61 és quan teníem aquesta foto davant del mas del racó Llobet, que era el companyer Rafael Moltó, el tio Siso, que era la primera persona que em va ensenyar a vindre a la Mariola, a pegar unes voltetes. I bueno, des d'entonces pues, són més de 50 anys que ha anat passejant-me per les serres en els nostres majors, en les persones com Montillo, com Paco Campaneta, Tomàs Blanquer, Miguel Cominges, Andrés Santamaria, hi ha molta gent que m'ha ensenyat tots els racons de les plantes. I bueno, hasta ara, hasta que puguem aguantar, pues aixirem a pegar aquestes voltetes, no? I a recolectar aquestes plantes tots els anys. És un coneixement molt ampli perquè comentaves que t'havien ensenyat els racons, però és que també hi ha que identificar les herbes i saber com gastar aquestes herbes i per què serveixen. O
sigui, vull dir, el coneixement al final no s'aprèn això en 2 dies. Una cosa d'aquestes, clar, no sols ensenyar-te racons i veure quina classe d'herba és per distingir-les, sinó quines propietats tenen aquestes plantes, per què es gastaven les persones majors d'abans. Tot això, pues, bueno, a força de tots aquests anys hem anat ensenyant, i tot el que ens han ensenyat les persones majors pues, també ho han posat en pràctica, en perfeccionar-te en altres cursos de fitoteràpia i anar investigant també per internet i tot el tema, i de quan en quan fem algun curset de fitoteràpia pues, per ampliar un poc aquests coneixements. Però bueno, la base principal ha sigut tots aquests anys que les persones majors m'han acompanyat. No? Un coneixement, un aprenentatge constant. També ens has dit, quan estàvem fent així la volteta, moltes herbes, no? Per què servien? Vull dir, així, la riquesa de la Serra de Mariola és molt àmplia, perquè per tot el que ens has estat contant, tenim un remei quasi per cada cosa, no? Les herbes que ens hem trobat soles de camí. Sí, no, a veure, jo sempre he dit, i és el que m'han ensenyat, que este recorregut de la Boronà al Racó Llobet és un dels 4 punts importants de la Mariola. No? Estem parlant de la Boronà al Racó Llobet, estem parlant de la Font de Prats a la Foiample, estem parlant del Mas del Somo, l'Escorial i el Somet, i estem parlant també de la zona d'ací de Banyeres, no? La zona de Banyeres, n'hi ha i la Rambla, que són 4 punts importants de flora que té la Mariola important. I tot això, pues, bueno, sempre el que han dit les persones majors, més val 2 excursions en el camp que 70 llibres. I això és el que han fet, no? Portem, conforme he dit abans, més de 40 anys que hem estat totes les setmanes així amb aquestes persones majors, pues, bueno, ara, pues, per desgràcia, han faltat totes i anem continuant en la labor. A part de fer aquesta recol·lecció tots els anys, pues, bueno, també intentar transmetre tots els coneixements que m'han passat. No? I en aquesta continuació, no sé si veus, per fi n'hi ha gent que està també aprenent a identificar tot aquest coneixement. Com veus aquesta continuació? Perquè comentaves que n'hi ha gent que ha faltat. Com veus el futur respecte a l'aprofitament de totes aquestes herbes, de tota aquesta riquesa? A veure, el futur no està molt clar, perquè molta gent, sí, n'hi ha molta gent que jo no tinc cap problema, això sí, sempre ho han dit, que hi ha que transmetre aquests coneixements, perquè tots els coneixements que deixem en el calaix no aprofiten per res. Hi ha que ensenyar-los, treure a la llum pública, la gent que vol ensenyar-se o vol recol·lectar, anem a recol·lectar, però sempre en la condició de que hi ha que respectar la natura, no arrencar les plantes, fer un ús important de lo que són les plantes, siga per fer recol·lector, per fer herberos o per fer licors, o per a guardar per a casa, per a fer-se aquestes infusions durant tot l'any, doncs hi ha que tindre respecte a la natura. Això és la primera regla important que hi ha que tindre. Per lo de més hi ha que transmetre-ho, perquè si no es va a perdre's. I tenen ganes d'aprendre-ho. Sí, no? N'hi ha molta gent que té ganes d'aprendre. N'hi ha altres, com alguna gent que ha vingut i ha dit, bueno, voldria anar a pegar la volteta, però vale, doncs demà a les 6 del matí davant de casa. Home, a les 6 del matí, doncs clar, n'hi ha molta gent que voldria anar a la serra a les 11 del matí i això no pot ser. A la serra hi ha que matinar, conforme dia m'agrada dir que el sol t'ha d'agarrar dalt i després hi ha manes d'udell de cara. I en aquesta temporada de maig, juny, juliol, el normal és que ja a les 11 i mitja estigués ja de camí de tornar. No? I parlant de temporada, com veus la temporada d'enguany per a la recol·lecció? Enguany que han fet un temps, no?, en pluges, Enguany ha fet un temps raro. És raro perquè ha fet molta calor en el mes d'abril, les plantes han mogut antes d'hora, no han crescut el que tenien que créixer, aunque després en maig ha caigut molta aigua, la planta que ha agarrat ja florida i xicoteta pues ja no l'anem a salvar. Aquestes plantes hi ha que deixar-les
totes per a l'any que ve, perquè no podem ara recollir plantes xicotetes, perquè si no mataríem la planta, no? Per tant, ja que anar triant i enguany ja que passar conforme puguem i fer les herbes que toquen, la quantitat justeteta i l'any que ve ja veurem. Molt bé, Ferran. Pues moltíssimes gràcies. Agua corriente no mata a la gente. Arribem Bona voltes han pegat. a la font amb Ferran. El Boronà. Ja hem arribat, hem pegat la volta. Hem arribat. Ara es farem un llevat de cara ahí. Quatre en el xorro que cau. Bueno, Ferran, entonces hasta la propera ruta, ¿no? Que Bueno, quan Què vulgueu, fem, no? jo a disposició vostra i, bueno, han pegat una volteta que jo crec que ha sigut bona, han fet 4 o 5 plantes bones d'herbes i, bueno, i agraït de tot i quan vulgueu ja estem així, eh?